Des del Cap de les Lloses els presentem una peça de tocador. Es tracta d'un remenador de perfums. La nostra peça és molt bonica i molt interessant perquè hi tenim la imatge d'una divinitat frígia amb una barretina al cap i a dalt, en l'extrem, el colom. Aquest animal tan vinculat al món femení. Sabem que la bellesa i la cura del cos a Roma havia baixat de la consideració divina i ideal a la vida quotidiana. No era res immoral, al contrari, podia millorar la vida del dia a dia. Us llegirem una petita frase d'un relat que hem construït a l'entorn de les dones i els coloms. Divinitat, mare, les mares, o dones, la meva estampa en fòtils de tocador, en instruments mèdics, en ornaments personals. M'estimeu, les dones. Em volen en els braçalets, en els anells, en les arracades, en els estris de perfums. M'estimeu en el mobiliari, en els brasers, en els lampadaris, en els canelobres.